En esta legislatura hem posat en marxa el pla d'urbanitzacions i tot el programa de contribucions especials per ajudar els veïns i veïnes de Llíria, les urbanitzacions, a tindre els serveis bàsics i mínims, com és el clavegram i l'asfaltat bàsic. En aquest moment estem treballant sobretot en l'entorn del parc de Sant Vicent, però estem oberts també a noves propostes, a si els veïns estan interessats i veïnes a l'Ajuntament a comunicar-nos que estarien disposats a portar endavant la seva urbanització, doncs tot seria qüestió de poder servir els serveis tècnics i mirar a veure en quines situacions es troben i poder anar avançant. L'orografia de Llíria és molt peculiar en moltes zones i tot i ser una zona preciosa per a viure, doncs són carrers més estrets. I la majoria de les voltes, per insistència dels veïns i veïnes, remarquem en línia groga que està prohibit aparcar. Perquè si tinguem una emergència i tinguem que arribar un camió de bombers, un camió de qualsevol emergència, un tema de l'ambulància, doncs moltes voltes, si hi haguessin cotxes aparcats, no podrien passar. Per tant, recordar a tots els veïns i veïnes que viuen en aquestes zones que, tot i les molestes, que no puguin aparcar el cotxe al costat de la porta de sa casa, la seguretat és el primer. En aquesta legislatura hem apostat molt pel tema de la mobilitat sostenible, no? Hem ampliat, doncs, llevar més cotxes del carrer Duc de Llíria, hem fet més actuacions també d'ampliació de voreres, d'accessibilitat, i la següent que tenim previst és el tema del carrer Sant Miquel en el seu tram pel cotxe Sant Vicent, perquè som conscients i ho hem vist i la gent que portem els xiquets a l'escola allí s'han donat compte que està molt justet per a poder passar en les zones punta d'accés al col·legi. Per tant, ja tenim el projecte realitzat i les pròximes setmanes traurem a licitació l'ampliació de la vorera des de la zona de la piscina fins al carrer del Duc de Llíria perquè la gent pugui transitar d'una manera molt més còmoda i accessible per a totes i tots. Des de la Brigada Municipal de Camins s'han atès tots els suggeriments i incidències que s'han detectat des de les últimes pluges, tant siguin per accedir a urbanitzacions com als camps de cultiu. Tenim un terme tan extens que és possible que en algun punt no s'han pogut atendre o se mos ha escapassat. Per tant, jo vull també fer una crida a la ciutadania i que utilitzin l'APP. Si n'hi ha un punt, algun lloc que no m'ha arribat, mos el notifiquen per l'APP o cridamos personalment, així al telèfon de l'Ajuntament, i gustosament acudirem. I tot el que siguin camins municipals, sense cap problema, solventarem perquè estigui la mobilitat sigui el millor possible. Avui en dia vivim en un món molt més interconnectat, no?, i relacionat entre les persones. Per tant, s'ha posat en marxa en aquesta legislatura també el tema de l'APP perquè la gent ens comuniqui les incidències i és cert, som conscients que falta el feedback des de l'administració per informar de totes les coses que hem solucionat o com a mínim que hem atès. S'ha treballant-se en els serveis informàtics de l'Ajuntament de Llíria perquè la ciutadania també tinga aquesta informació i se puguem retroalimentar les dues parts per a poder fer tots conjuntament una Llíria millor i una Llíria més agradable en la que poder viure.